T'agrada Punt? No, Oh, vale. és horrible. Com? No els entenc. Oh, ja. És que ells parlen valencià. Això és valencià, Clar, això és valencià. però no és de poble. Ah, clar, ells parlen valencià, però del llibre. És lo que n'hi ha. Un programa de poble podrien fer. Exactament, podrien. Encara que fora en una càmera d'esta. Clar. O que ficaren a la Bradelo. Ixa dona sempre. Soltava alguna sabatà. Bé. O el show de Montleón. Ixa és. Podrien repetir els programes que va fer en Canal 9. Es pot fer? Ja ho crec. No sé, que podrien agarrar-lo de la paella russa, a guanyar diners i mesclar-ho i tornar a Efectivament, ficar-ho podrien ahí. agarrar tot aquest cinter i tornar a ficar-les. Ara bé, saps què t'he dit? Que no es dona la gana d'ells.